Tinc una ala a cada mà, i el cor la vela, i una mar sense confí. Qui vol venir? Passa el vent i em vol besar, de llum naonada. Quin amor fora més fi? Li dic que sí. I l'amor d'un sol besar ha obert el dia i ha fet nau d'ell i de mi, vi el destí. I ara un sol a cada mà, proa al cel lliure, sempre dia i sense fi, fins a morir.